estamos hablando de acoso escolar, ¿no? Y en el tema del acoso escolar todos somos importantes. Entonces, da igual un adulto, da igual un joven. Realmente, si ves alguna situación de acoso, de derribo, alguna realidad de injusticia, no te calles, no mires hacia otro lado, ¿no? Eso es lo que le vamos a decir a los jóvenes, a los niños que vienen hoy. Que ellos lo saben, no són tontos, són listos. L'iniciativa és molt bona, el fet d'aglutinar un dia gent de diferents àmbits, de diferents sectors i que expliqui la seva experiència personal i de manera tan directa amb el públic, ho trobo fantàstic. Home, per mi és un honor, no? Poseu aquesta paraula talent, impressiona una mica, perquè juguem a casa, no? Vaig néixer a Figueres i m'ha fet molta il·lusió poder-ho compartir amb en Roger i poder explicar una mica la nostra visió sobre els vins empordanesos. No, és, i sobretot que es deslocalitzi, eh? El fet que tot el que valgui la pena es faci a Barcelona, això malmet molt el territori, hem d'equilibrar territori, per tant, Figueres, power. I a més, el que m'ha agradat moltíssim és veure tant jovent pues, participant, implicant-se en tot el fòrum, i penso que això és empoderament i realment és una solució, no?, de que ells formin part de tot això. Está bien que se cambie el formato, porque siempre hay charlas, todo es tipo TED ahora, ¿no? Todos son charlas de 15 minutos en que tienes que demostrar que sabes alguna cosa, y el formato conversación contrastando dos experiencias también da mucho juego. Muchas gracias.